La Marrojana patrocina aquest espai. El Xavier Capella, del restaurant Les Barques de Cambrils, ens porta avui una elaboració perquè pugueu fer a casa un producte deliciós, el micuit de foie. Preneu nota que comencem. Bones. Bueno, tenim aquí un fetge d'ànec. Anirem a elaborar un micuit. La primera part que farem serà separar els lòbuls i netejar-lo una miqueta de dintre. No és un plat molt mariner, però bueno, és un plat que fem molt al restaurant i la veritat que es ven molt bé. Llavors és per diferenciar una miqueta del que estem fent sempre. Doncs bueno, ara el separarem. Llavors anirem desvenant el... Normalment aquests ja venen molt nets, però bueno, anirem trencant-lo, anirem traient tota la part de la sang. Anem detallant per aquí. És una miqueta brut, però encara queda molt bo. És un plat així ràpid de fer. Porta pocs ingredients i la veritat que queda molt bo, plat final, i veureu que s'agradarà. Tallem. Totes les parts bones les anem deixant aquí, traiem la part de la sang, les venetes. Ho hem de separar perquè si no llavors això ens donaria molt mal gust. Perfecte. Ja dic, és una miqueta engorrós, però bueno, en cap és bastant fàcil. Bé. Una miqueta més ràpid avui, però bueno, per dir que quedarà perfecte. Més o menys ho fem una miqueta més ràpid, hauria de quedar una miqueta més... Però bé. Més o menys ho tenim aquí acabat. Bueno, podríem acabar de repelar una miqueta més. I llavors els ingredients que farem anar serà una miqueta de sal, pebre i un Pedro Ximénez. Pot ser qualsevol tipus de vi olorós, armanyac, alguna coseta més. Nosaltres hi posem Pedro Ximénez i ens queda molt bé. Ara posem els ingredients. Porta una miqueta de sal, uns 13-14 grams de sal per quilo de fetge. Una miqueta de pebre, també uns 7-8 grams de pebre, més o menys. L'afegim, que li donarà un toc molt bo de gust i d'olor. Vale, llavors això normalment nosaltres ho passem al forn uns 4 minuts a uns 180 graus. En aquest cas ho farem aquí al foc perquè veiem una miqueta com se desfà, perquè queda, els olis se separen, queda una miqueta bueno, tot desfet, però no del tot. I llavors d'aquí ja explicarem el que farem. Ara ho calentarem una miqueta i llavors ja seguirem amb el següent pas. Vale? Esperem aquests 4 minutets de temperatura i a veure com queda. El pebre és un bàsic a qualsevol cuina. Té propietats digestives i és molt recomanable en receptes de difícil digestió. Si el combinem amb cúrcuma, es converteix en un gran antiinflamatori. Una vegada han passat els 4 minutets, ja veieu que s'ha desfet bastant els olis, ja queda una miqueta més separat, encara queda bastant sòlid, que hauria de quedar així. El forn queda una miqueta diferent, però bueno, és molt similar. I ara aquí el que farem, nosaltres ho passem en una bossa al buit, que tenim aquí, vale? Ho passem tot aquí en una bosseta al buit. A casa es podria fer amb un motllo, el que passa que, bueno, és una miqueta més complicat de fer. Nosaltres ho passem tot aquí al buit, els olis, tot això ho passarem aquí dintre. Llavors, amb la màquina de sellar, que també hi ha màquines d'aquestes domèstiques del buit, una vegada està tot dintre, se tanca al 100%, i el que farem és, ho aplanaríem tot, trencaríem tot el que ens queda aquí de sòlid, amb una botella, ho anem rodant, i desfaríem tot que quedés completament desfet. I llavors, ben planet, ho posaríem a la nevera,
unes 3 horetes, que es refredés, que agafi temperatura. I passades aquestes 3 horetes, que agafa temperatura, tot això queda com una pasta dintre de la bossa. El que fem és fer com un braç de gitano. Fem com un braç de gitano, fem un rotllo i ja està. I en principi ja tindríem el micuit fet. Tots aquests olis els posarem dintre. Ara posem aquí dintre, poquet a poquet. Un cuidado. Així, poquet a poquet. Aquí ara no podrem veure el 100%, diguéssim, però el que faríem a aquesta bossa, la posaríem així a la màquina al buit, la sellaríem, quedaria ben sellada, quedaria així, sense aire, i llavors tot això d'aquí el que faríem és, amb una botella d'oli, amb les mans, xafau tot ben xafat, i directament ja posau planet a la nevera. Aquestes 3 horetes que us dic, potser 4 hores, depèn de la nevera de casa, i a partir d'aquí ja ho tindríem fet. Llavors, per fer el rolo que us dic, agafem, quan tot això està tot solidificat, el que fem amb l'espàtula, ho anem tirant cap aquí per fer el braç de gitano. Tot ho acompanyem cap a un costat. I ja queda el motllo fet. I a partir d'aquí ho podem obrir, ho tallar, anar-ho menjant. És com un braç de gitano, però amb mi cuit. Doncs aquí tenim ja, això seria un tros d'aquella bossa que hem fet, que ha estat solidificada, hem fet el rulo i ens ha quedat unes 6 o 7 racions. Això és una de les racions. Aquí ja està el micuit acabat. El que farem ara serà posar-li una miqueta de sucre moreno pel damunt, que el caramelitzarem. Caramelitzarem, no em surt la paraula. Posem així una miqueta de sucre. Perfecte. Agafem un senó d'aquests, un cremador, i això anem cremant la sucre, que li dona un contrast molt bo. Es va fonent el sucre damunt. I llavors li posem una miqueta de sal volcànica i una miqueta de sal malda. Amb la sucre, les sals, la veritat que... I ara el passaríem a emplatar, perquè llavors també aquí emplataríem el plat. I podíem posar les marmelades de figa. Jo avui n'he portat marmelada de fruits vermells. Posem una miqueta aquí. Això és una miqueta per donar-hi un toc. Se pot barrejar. La veritat que queda... En el grup dels fruits vermells hi podem incloure les maduixes, els nabius, els gerds, les mores i les groselles. Tots ells aporten ferro i fibra i tenen propietats antioxidants i prebiòtiques. A la cuina s'utilitzen molt sovint en salses i melmelades. Aquí teniu el plat acabat. És un plat senzill, es veu una miqueta complicat, però és molt senzill de fer. I la veritat que el resultat per un aperitiu, per un entrant a les barques, el podeu venir a provar. Per al nostre plat d'avui, us proposem un vi dolç de la DO Terra Alta que casarà molt bé amb la recepta d'aquesta setmana. Que vagi de gust!